Bon dia, continua la fresca per a ser un mes d'agost. Ara mateix tenim moltes temperatures per davall de 30 graus. Això passa pràcticament a tot arreu de Mallorca i de Menorca. No passa així cap a les Pitiüses, sobretot cap al sud d'Eivissa. Això ja pensaven que podria passar avui i pensaven que també pot passar aquestes pròximes jornades, però en general no hi ha grans canvis de temperatura a la vista. Ni tampoc quant a l'estat del cel, perquè aquestes darreres hores no ha acabat de fer net. Avui cap vespre encara pot fer qualque tempesta localment destacable a punt del nord-est de Mallorca i molt probablement demà també torni a ser un dia mogut, amb algunes precipitacions que podrien ser destacables també en qualque moment, però això sí, no pensant que siguin ni tan intenses com les de diumenge ni tampoc de caràcter general. Ara entrem en matèria, però primer de tot repassant les fotografies que avui ens heu fet arribar al nostre correu electrònic. La sortida del sol avui des de Palma, en qualque petit nígol. De fet, s'ha arribat a veure qualque arc de Sant Martí també des de Palma. Una imatge de Petra, aquí amb un cel diferent, curiós també. I destacant també el temporal marítim, les ones han superat els 3 metres, tant a la boia de la Dragonera com a la boia de Maó. Temporal que no es desfermà, però el vent bufa de manera sostinguda, continuada avui cap vespre. L'Agència Estatal de Meteorologia mantindrà activat l'avís groc per mala mà a la costa nord de Mallorca i a Menorca. En canvi, cap a la costa de Llevant fins a Bos, la situació és bastant diferent. Vent que podria arribar del nord-oest a bufar en cops de fins a força 7, cap al nord de les Balears. Nígols que també se ven així des de Palma, mirant cap a la Serra de Tramuntana amb el Puig de Galatjó al fons. Un petit arc de Sant Martí s'insinua en aquesta imatge de Campanet, per tant plovia. Aquí també n'hi ha un altre, és mal de veure, costa, però sabeu, imatge de Sóller, avui 3 litres per metre quadrat, han caigut a la vall de Sóller, probablement sumin qualque litre més aquestes pròximes 24-48 hores a punts de la Serra de Tramuntana. Imatge de Negró, Bunyola, en cortines de precipitació cap a Pollença, vistes des de dins la mà, i una imatge d'un nígol en nom, en Jordà, a damunt l'illa de Cabrera, que de vegades es senya de mal temps, com a mínim es senya de que els nígols tenen ganes de créixer. Ja sabeu que els nostres van passat, la tradició popular anomena moltes vegades nígols, aquí en teníem un exemple, en Jordà. I acabant, però, amb una imatge de la posta de sol d'ahir, amb aquesta situació marítima un poc alterada, amb el Puig de Galatjó al fons de la imatge des de la platja de Palma. Bé, temps marcat encara per aquest passadís de vent del nord-oest que s'ha establert amb la borrasca Rea que està cap a Itàlia, encara amb precipitacions destacables en tot el sector de l'Adriàtic, també a punts del nord d'Itàlia, sobretot, tot i que ja van a la baixa. Aquí no acaba de fer net, amb aquest passadís bastant marcat encara de vent del nord-oest, que afecta sobretot Menorca i el nord de Mallorca. També cap a les Pitiüses, per allà no s'hi formen nígols, és un vent més aponentat, per tant més sec, i veuen bastantes més clarianes. Però ara mateix han crescut amb força els nígols, sobretot cap a l'interior de Mallorca, i de fet descarreguen ara mateix diverses localitats. Per exemple, Felanitx ja duen acumulats pràcticament 11 litres per metre quadrat i algunes quantitats inferiors a la resta del llevant de Mallorca. Ha ploviscat ja des de primera hora, sobretot a la Serra de Tramuntana, un qualque nucli destacable cap al nord de Mallorca, cap a Pollença, bàsicament. I després han començat a créixer aquests altres nígols, sobretot cap a la part de llevant, i pensant que avui cap vespre no acabarà de fer net aquí. Per tant, aquestes pròximes hores, atenció, perquè les tempestes són puntuals, no són tempestes importants com les que tingueren diumenge, no venen acompanyades de cops de vent, però poden ser relativament estàtiques i descarregar de manera local, això sí, fins ben entrat al capvespre, fins al capvespre de tard o fins i tot sol post. Per tant, encara hi ha precipitacions en aquest sector per unes hores. No plourà cap a Eivissa i a Formentera, de fet no hi ha plogut, no se n'espera precipitació, podria fer qualque brusca, qualque ruixat en el cas de Menorca, però en principi també la part més destacable, el gruix d'aquestes precipitacions d'avui capvespre, hauria de caure cap en el nord-est de Mallorca, bàsicament. Vegem quina és la situació ara mateix a través de les nostres càmeres en directe, precisament des de la Todosa, quina imatge ara mateix, amb aquesta cortina de precipitació. La veritat, avui cap vespre aquests nígols no acabaran de partir d'aquest sector. Deixem un poquet, fixeu-vos, amb aquesta cortina es veu la mar de bé amb aquest nígol. Seguim a Mallorca, un altre punt de contacte, en aquest cas des de Sant Salvador. Fa poca estona també se veia bastant bé la cortina de precipitació, allà la tenim, al fons de la imatge s'ha allunyat una miqueta de la càmera. Aquests nígols cotonosos, aquests nígols que tenen molt de desenvolupament vertical, probablement hi pugui haver fins i tot tempesta avui cap vespre. Sant Salvador, 21 graus ara mateix, amb un 73% d'humitat, en dades de Balears Meteo.
I un altre punt de contacte, aquí viatjarem cap a Menorca per veure un ambient carregat, però aquí sense precipitacions, per ara. Pot ser que avui cap vespre arribi a fer qualque ruixat. Imatge de Cala Torret, aquí a recer del vent de component nord que altera la situació marítima cap a la tramuntana menorquina. I al darrer punt de contacte visitaran les Pitiuses per veure un cel completament diferent, aquí totalment estirat amb qualque nígol decoratiu, poca cosa hem d'esperar avui cap vespre, més que això, sol i nígols prims, 27 graus, hem de fixar que avui la veritat és que el termòmetre està bastant frenat. Tenim temperatura cap al sud d'Eivissa una mica superior a aquesta, que passa als 30 graus, també cap a Formentera, però en general queden lluny les calorades de moment. A curt termini aquesta setmana la veritat és que calor no en passarà, o com a mínim no tanta com n'han tingut aquestes darreres setmanes. Fresca que hem volgut per quedar el mapa d'alta resolució Harmony a l'Agència Estatal de Meteorologia, el model, indica temperatura altra vegada per davall dels 20 graus, com ha passat aquesta nit passada, sobretot en el cas de Mallorca. I com a novetat diran que també la temperatura mínima aquesta pròxima nit té tendència a baixar cap a l'interior d'Eivissa. Per tant, és molt probable que moltes estacions de l'interior d'Eivissa no marquin ni tropical. La veritat, això també ja serà notícia perquè s'havia notat bastant el descens de temperatura a Mallorca i a Menorca, però no tant cap a Eivissa. Bé, a la Serra de Tramuntana fins i tot temperatura que podria situar-se per davall dels 12 graus, i això també ja començaria a ser notícia, i això bàsicament és així perquè el vent comença a minvar, també per davall de 20 graus cap a tot l'interior de Mallorca. I demà, a diferència d'avui, hi pot haver un petit repunt de la temperatura cap a l'interior de Mallorca, en qualque màxima propera als 30 graus, però en general la temperatura demà es mantindrà sense grans canvis respecte a la que tenim avui i a la que tinguérem ahir. Vegem la situació prevista per aquestes pròximes jornades amb un anticicló que a poc guanya terreny cap a l'interior del continent europeu, on avui i demà encara hi dominen les àrees de baixes pressions, però la borrasca Rea té tendència a desfer-se i comença a aparèixer aquesta d'anticicló d'alta pressió que es mantindrà cap a l'est del continent europeu. I amb aquest anticicló cap aquí, allò que passarà és que en capes altes de l'atmosfera, aquest és un mapa de temperatura a uns 5.500 metres d'altura, el nivell de pressió de 500 hectopascals, i fixeu-vos que aquesta borrasca, que estarà situada cap a les Illes Britàniques, ve acompanyada d'una llengua d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera que se despenja cap a la península Ibèrica i fins i tot arriba a tocar el nord d'Àfrica. Això passaria en vista de divendres a migdia, aquí quedaríem al marge d'aquesta llengua d'aire fred de moment. Aquesta llengua d'aire fred és l'embrió d'un embossament que se despenjarà de la circulació general de l'atmosfera, allò que antigament se'n deia una gota freda, avui en dia se'n diu Dana, anirà a parar cap a la península Ibèrica i no està molt clara la seva posició. Alguns mapes l'envien cap a Portugal, d'altres més centrada cap a la península. D'ella en depèn el temps que farà aquest cap de setmana, però en principi el podríem preveure com a complicat. De moment, avui cap vespre la situació és relativament tranquil·la, en sol, sobretot cap a Eivissa i a Formentera, amb vent de component oest, tranquil·litat en el cas del sud i el ponent de Mallorca, però atenció a les precipitacions cap en el llevant, insistim, locals, però podrien ser fortes en qualque moment. Qualque precipitació no descartant tampoc cap a Menorca, però pensant que seria demà de matí quan aquestes precipitacions podrien ser més abundants, en el cas de Menorca, i venir acompanyades de tempesta. Un matí que seria tranquil en el cas de Mallorca, però ja en creixement de nígols a partir de mitjan de matí i en tot de migdia i fins a mitjan cap vespre, possibilitat de precipitacions que vendrien acompanyades de tempesta, altra vegada o bé a punts d'interior o bé cap en el llevant de Mallorca. Més sol a la resta de l'illa i sol cap a Eivissa i a Formentera en qualque petit nígol que en principi no hauria de passar d'aquí. Demà cap vespre aquestes precipitacions sí que podrien ser una mica més intenses, insistim, cap a Mallorca. Ja deixaria de ploure en el cas de Menorca. Bé, no fa net aquesta setmana. Dijous, temperatures sense canvis, però possibilitat encara de precipitacions, nígol d'evolució, bàsicament, cap a l'interior de Mallorca. Probablement a la resta també ho confirmarem en properes informacions. I pendents un poc d'aquesta inestabilitat que pensam que tindrem també, en vista en el cap de setmana. De moment ho deixam aquí, acabeu de passar un bon cap vespre.